www.radiotrinitat.cat. Viu el present. Un altre any aquí encantats de la vida d'estar aquesta festa fantàstica. Esperem que els hi agradi el concert. La majoria ja ens coneixen, ja han estat al concert. Que aixequi la mà qui no ha estat al concert del Monte Carlo. Jo. No has estat, Santi? A baix no. Ah, a baix no, és veritat. A baix no. Sí, simpàtica. Doncs això, esperem que els agradi, que els torni a agradar, que escoltin aquella cançó que volien escoltar, que disfrutin, que gaudeixin. Amb nosaltres ja saben que estem una mica bojos i han de disfrutar, han de cantar. Que sí que ho saben, això? Doncs vinga, després d'aquesta cançó fantàstica que han interpretat els meus companys, Camí al Paradís, Josep... Continuem amb un tema català amb el nostre, un tema d'un gran poeta, d'un gran cantautor que tenim a la nostra terra, que és el Manel Serrat, i que els convidem a que comencin a cantar amb nosaltres i sobretot amb la Sara, que és qui ens canta aquest tema fantàstic. Per tots vostès, paraules del món senzilles i tendres. Molt bon concert i bona festa major. Moltes gràcies, molt amables. Ens n'anem bona mar. Ideal, que sí? Perfecte, aquesta fresqueta. Vinga, anem a presentar-los aquest selecció de veneres que els hem preparat, que les coneixen totes. Vinga, bona mar tothom. Tanquem una mica els ulls, també podem cantar amb els ulls tancats. I hosti, ja veig venir una ona i marxar i allà una fresca que fa que està. Cuando en la playa sacó el pañuelo, me saludó.
Una bona cantada d'habaneres mai pot acabar amb qualsevol cançó. Sempre sol acabar amb la reina de les habaneres. El meu avi parla cubà, a bordo del català, el millor barbuda guerra de la flota d'ultramar. Els mariners de Calella i el meu avi al mig de tot varen morir a coberta, varen morir i el peu del canó. Quan el català sortia de la mar, els nois de Calella feien un cremat. Mans a la guitarra solien cantar, visca Catalunya, visca el català. Ara sí que hem de cantar tothom, una mica més, aviam. Sortia. Ara us sentirà. Els nois de... Què feia? Feien un gravat. Mans a la guitarra. Solien cantar. Ara sí, aviam. Senyor. Visca el català. Tornem-hi, però tothom. Quan el català sortia, els nois de Calella feien un... Aquest senyor no m'ha vist. Mans a la guitarra solien cantar. Ara sí! Visca el català, visca Catalunya, visca el català. Josep, Ferran, poc ens havies explicat que tenia una coral aquí. Oi, el director i tot, Coral i tu. Sí. Que no sigui en Brunet, el director de la coral, Molt bé aquestes veus.